Tot va començar fa 6 mesos. Vaig rebre una trucada de la Jenny. Volia que fes un documental per mirar de canviar els hàbits de la societat que perjudiquen els animals. En el primer que vaig pensar va ser en els entrepans de pernil, les croquetes de pollastre i els ous estrellats. També vaig pensar que, al marge del menjar, la meva vida no devia causar gaires afectacions al regne animal, del qual em considerava un gran amic. Però la Jenny em va explicar que en un dia normal dormo sobre coixins de plomes d'oca, em dutxo amb productes tastats amb ratolins, em vesteixo amb llana d'ovella, em calço amb pell de vaca i encara no he sortit de casa. O dit d'una altra manera, que en un dia normal dormo sobre coixins de plomes d'oca, em dutxo amb productes tastats amb ratolins, em vesteixo amb llana d'ovella i em calço amb pell de vaca. I aquí em teniu, revisant les primeres entrevistes que havia començat a filmar per fer un documental que canviaria els hàbits de tota la societat. The United Nations Food and Agriculture Organization has said that the livestock industry produces more greenhouse gases than the entire transport industry. Donde comen 10 personas con dieta vegetariana o cuasi vegetariana, apenas comen 1 o 2 con una dieta muy carnívora, ¿no? This costs us nothing. It's just that we shouldn't use animals. We just have to live to cause suffering. Semblava senzill, però hi havia un problema, que jo no estava compromès amb la causa. I si havia de llançar un missatge en pro del benestar dels animals, primer me n'havia de convèncer a mi mateix. ¿Por dónde empezamos? Lana, más lana, más lana. What we should do, in a word, is stop inflicting unnecessary suffering on non-human animals. And I think the single most important step that every individual can take is to stop consuming those animals. No, doy leche porque he parido un ternero. Ahora, si me lo quitan solo nacer, tendré leche en las ubres y si me estimulan cada día, pues sigo dando leche durante al menos 10 meses. Hay muchas personas que no obran de mala fe, sino por desconocimiento. Desconocen, por ejemplo, cómo opera la industria agroalimentaria. Se nos oculta información, está clarísimo. Las industrias que explotan los animales no quieren que los veas. En Cataluña hay más cerdos que personas. ¿Tú has visto alguna vez un cerdo? No, y hay más cerdos que personas. Ya están bien cerraditos en sus naves industriales que no tienen ni ventanas. Las ventanas que tienen están cerradas. No les interesa que se sepan. Deberíamos cambiar radicalmente tantos hábitos de conducta que es mucho más cómodo no mirar. Las premisas morales ya las teníamos claras. Lo que nos faltaba era información.